Aleshores, casos tan coneguts com el del Miquel Montoro, que és una bomba mediàtica, aquest xiquet, és un carisma, un saber expressar-se, un que enganxa. Mira que jo de l'Horta no sé res, però m'enganxa. Si jo ja, sense ser ningú, rebia missatges tots els dies, passat al castellà, volem entendre, etc, tot en castellà, aquest xiquet, jo no em vull ni imaginar els pares que li porten les xarxes als comentaris que hauran hagut de rebre per arribar al punt de dir ja, fins ací, mos passem al castellà. Durant el paró de Canal 9, quan va tancar, passaren 5-6 anys fins que va obrir a punt. Aleshores ha sigut 5-6 anys en què n'hi ha hagut xiquetes, xiquets, adolescents que han crescut sense dibuixos, sense famosos parlant valencià i sense referents. A part, per no parlar ja del tall de TV3 així, que ja és el que em faltava. Dic, mos lleven Canal 9 i mos lleven la TV3. Dic, ala, ja està. Dic, anem a parlar tots castellà, pues. I clar, ens han faltat referents i ens ha faltat continuar defensant la llengua. Gent que fa el mateix que jo en castellà, n'hi han agrapats i no tenen la meitat de seguidors que jo. Aleshores, com és que en castellà vas a triomfar més? En castellà, ara mateix, és que ara és el moment perfecte per a obrir-se i fer contingut en català. Per què? No hi ha competència.